quan ja eren més grandetes, doncs perquè allà hi ha aquella bassa de Montredon. Ara ja no sé com està, perquè ja es veu, però llavors a l'hivern hi havia aigua, no? Sí. I hi havia un glaç així alt. I havíem de rentar allà. Amb un mai, nosaltres no, ja ens el feien els homes, el forat allà, llavors hi posàvem una fusta, amb un redador d'aquells que hi havia grossos abans, amb paia, perquè els junolians allà es diguessin bé, i rentàvem allà. Compte si era gros aquell d'això, que a casa havien tingut bous també. Doncs alguna vegada que feien ells el trafic i s'entelaven cap allà i el gel feia allò perquè braç, ells pesaven, Però vull dir que nosaltres hi havíem rentat allà. El compràveu o us el feien? No, el compràvem. El compràvem, sí. I al temps de la guerra n'hi havia molts que em portaven de Barcelona, que ho canviaven amb patates, o amb el que teníem del que a ells els feia falta. Saps què vull dir? Com que devien, gràcies a Déu, no ens en va pas faltar mai.